Dissabte al matí sobre les 10:30, les patrulles nostres que sempre estan pel carrer, una de les patrulles va observar una furgoneta que circulava, diguem-ne, sobrecarregada. No? Nosaltres això ens hi fixem bastant perquè amb el tema del coure o el tema de possibles robatoris, a més era una furgoneta que estava en mal estat, va infondre sospites i a l'aturar la furgoneta, quan van baixar els agents del cotxe, com que havien estat una estona corrents, diguem-ne, a la furgoneta per poder escapolir-se, van sentir veus, crits, no?, de dintre de la caixa de la furgoneta, amb la qual cosa els agents li van demanar a les tres persones que anaven al davant que obrissin la caixa a veure què passava. No? La sorpresa va ser trobar-se que no hi havia material robat, sinó que hi havia persones humanes, no?, que estaven allà dintre en un estat lamentable, que portaven moltes hores, perquè després de fer un escorcoll vam trobar un tíquet del peatge d'una autopista italiana de les 2 del matí, vol dir que venien d'una sola tirada, ja portaven més de 8 hores seguides a dintre la furgoneta, no tenia finestres, no tenia cap tipus d'extractor d'aire.